festa més gran del món. I ara sí que sí, són els últims segons abans de la darrera mascleta de les Falles 2017 que anunciaran Raquel i Clara Maria. Temps per a la pólvora en este 19 de març. Feliç Sant Josep. Pots començar la mascleta.
Maria tenia que anunciar que s'acaben les falles de 2017 i ho ha fet de la manera més contundent que es podia en esta fantàstica mascletà, la de los hermanos Cavaller, que acabem de sentir d'una manera emocionant i emotiva en esta plaça de l'Ajuntament. Se n'anem a publicitat, tornem de seguida.